S'acosta Sant Jordi i et faré un parell de propostes literàries. Seguiré l'estela d'aquell bon home que va bramar enèrgicament que havia vingut a parlar del seu llibre. Et faré ballar la ment i dansar l'ànima és un recull dels meus 2 primers llibres en un sol volum integral, revisat i millorat amb amor i dedicació, amb correccions i noves il·lustracions. I podràs llegir relats de tota mena de gèneres com fantasia, ciència-ficció, erotisme, reflexió filosòfica, acció, comèdia i, en general, molta literatura especulativa. La primera part del llibre, la d'Et faré ballar la ment, té textos que et duran a la reflexió de dilemes morals i racionals, mentre que la segona meitat, la d'Et faré dansar l'ànima, ens parla sobre un altre tipus de dilemes, més emocionals i vinguts del cor. Ambdues parts connecten a través de personatges i d'espais que ressonen entre ells. Aquesta edició es va publicar pensant en la continuació, la qual sortirà aquest 2025, així que així estareu preparats pel que vindrà. I per als petits i no tan petits, encara podeu trobar a Riu, el cranc de Riu, un conte que, a través d'en Riu, un cranc de Riu que sempre riu i que viu al riu, tracta temes com el companyerisme, la diferència entre la burla i el riure amb complicitat, les espècies invasores al nostre territori o la importància de cuidar l'entorn. Tot amb unes precioses il·lustracions d'animalons i de les deus de Sant Quintí fetes per a la Sònia Torner. Trobareu tots els meus llibres a les llibreries del Gran Penedès i si em voleu trobar aquest Sant Jordi, busqueu-me a la Rambla de Vilafranca. I moltes gràcies a l'Abacus per oferir-me aquest espai.